Molt bon dia. Hola, hola, hola. Sí, em sentiu tots. Molt bon dia i benvinguts a l'acte de celebració del 30è aniversari del CREAF. Aquest aplaudiment, va! En primer lloc, agrair-vos a tots i a totes la vostra presència. Agrair especialment la presència de les màximes autoritats de la Universitat Autònoma, també de la Generalitat de Catalunya i del propi CREAF. Després donaran el tret de sortida. Però, sobretot, ja ho sabeu, avui fem la final del Tu sí que mous. Hi ha 7 persones que estan a primera fila, molt nervioses, que porten setmanes, mesos preparant un monòleg i avui és la final. Tenim el jurat, tenim els monologuistes, i us demanaré un fort aplaudiment per aquest sac de nervis que són en Bernat, en Quique, l'Anna, el José Luis, la Sara, l'Edu... L'objectiu d'avui és celebrar que fa 30 anys un grup d'atrevits, de visionaris, de persones que estimaven el medi ambient van decidir crear el CREAF. Després en parlarem una mica més. Avui el que volem fer és una gran festa, una festa que tingui com a objectiu... Una festa per una festa del medi ambient, una festa... No és una festa guarra d'aquesta, és una festa de ballaruca i de twerking, no? És culpa meva que no us he presentat els meus companys avui en la presentació d'aquest acte. Coneixeu els ratolins de laboratori? Doncs ells són els músics de laboratori. Tot el dia experimentant, tot el dia entre provetes, matrassos. Avui els hem tret del laboratori, veurem a veure com surt. Però fem un aplaudiment per aquesta parella de músics de laboratori. A veure què tal... A veure com ho fan. I jo mateix, donar-vos la benvinguda, presentar-me, soc Dani Jiménez, físic, divulgador científic, i el que intentaré molt modestament és intentar guiar, acompanyar aquest acte i ajudar-me d'algun experiment que reforci el que veurem avui. Si veieu la pantalla, no només celebrem que fem 30 anys, sinó, a més, tenim un nou lema. Fa poques setmanes es va presentar el nou lema del CREAF, l'ecologia ens mou. I el primer experiment va justament d'això. El primer experiment demana de foscor gairebé total. És el tub de Rubens. El tub de Rubens té dos ingredients fonamentals perquè el CREAF funcioni. Coneixement, ciència i tecnologia. El tub, si us hi fixeu, té dos costats. Per un costat entra el gas, podem fer-lo pujar una mica o el podem fer baixar. I a l'altre cantó tenim un altaveu amb una membrana, amb un aparell de ganància que acaba aquí, en aquest micròfon. Ara el Luciano us ensenyarà com funciona, però aquí el CREAF el moveu vosaltres. Per això necessitaré alguna persona que sàpiga cantar i que vulgui moure el tub de Rubens. Això serà una mica més tard. Luciano, ensenya com funciona el tub. Mireu. Veieu que, segons si la nota és més aguda o més greu, el tub fa més o menys panxes, més o menys nodes. Pugem una mica el foc, Jordi, i li demanarem a Luciano que faci una coseta que tingui també canvis de volum, perquè les amplituds, més altes o més baixes, també les aguanta, les ensenya el tub. Endavant. Fantàstic. Però jo sé, dona'm una miqueta de llum, Míriam, que hi ha algú de vosaltres que canta molt bé i que està mort de ganes de sortir, no cal que aixequeu tots les mans alhora, ni que us dongueu cops de colze, o potser hi ha algú que vol sortir però que té una miqueta de vergonya i el del cantó sap que canta molt bé i que realment serà el que farà que aquest lema de que l'ecologia ens mou, que vosaltres ens moveu, que tenim la ciència, que tenim també la tecnologia, però que cal que vosaltres, les persones, moveu tot això... Aquella senyora d'allà, aquella noia que s'estava movent ara una mica. La Xènia, on està la Xènia? Hola, on la tenim?
A veure... Algú que vulgui sortir, i si no, algú que vulgui que el del costat surti, que l'assenyali amb el dit. Aquella noia que porta una camisa de quadres i que té cara de cantar molt bé. Vine, un aplaudiment per tu. Ràpid, ràpid, ràpid. Que reviatge, molt de cafè. Molt ràpid, sisplau. Com et dius? Laura, agafarem un micro de mà, no sé si corre per aquí un micro de mà, perquè t'escoltarem per aquí, però perquè es pugui escoltar bé per tot arreu. Laura, quina cançó ens cantaràs? Una de gospel. Una de gospel, ah, perfecte. Veuràs que abans del tub és com una mena d'instrument. Per tant, jo et diria que tu mateixa l'obris, està obert, i que te l'ajustis, i que vegis si t'has d'apropar molt o poc per poder doncs, cantar millor o pitjor. Espera, l'aixec un palet. Hola. Millor l'altre. A veure. Hola. Pugem una miqueta a la ganància, Jordi. A veure. Afina una mica. Carla, no m'has dit? No, Carla, no. Laura, perdó. Laura. A veure, Laura. This little light of mine. Espera, perfecte, perfecte, ho tenim. Molt bé. I'm gonna let it shine. Em podeu acompanyar amb les palmes? This little light of mine. Un aplaudiment per la Laura. En retirem el tub. Gràcies, Laura. La Laura no ho sabia, eh? No hi havia res preparat. Encenem la llum. I deixeu-me que us expliqui que segurament com el senyor Terrades ens explicarà o com el Javi ens explicarà, el viatge dels darrers 30 anys ha estat un viatge d'èxit perquè hem aconseguit els objectius que fa 30 anys es va marcar el CREAF, crear coneixement al voltant del medi ambient i a més no només el creem, sinó que el CREAF serveix de pont de transferència entre l'administració pública i la societat, però jo us puc assegurar que aquest viatge no sempre ha estat fàcil, ha sigut un viatge difícil, complex, ple d'entrebanc. Sí. Luciano. Què és això, Luciano? Titanic, no? Sí. No, jo no vull fer un spoiler, però Titanic, tu saps que... va fatal. Sí, no, aquesta cançó no és adequada. El creat va cap amunt, no s'enfonsa. Tot el contrari, no. He de trobar una altra cançó. Una cançó que parli del que és el creat, que és una... és la suma de moltes persones que s'uneixen, que treballen units, que amb passió, que amb voluntat, que investiguen sobre la natura, que treballen en conjunció. Stop! Para. Molts de vosaltres estareu preguntant per què no li vam demanar a Manu Guix i a Llenjats el que ens fessin l'acompanyament musical. Els hi vam demanar, però ho tenien ocupat per anar al Petit Príncep, no passa res. Estigueu-vos quiets. Jo el que vull compartir amb vosaltres és una mena de viatge. Imagineu-vos que ens anem al 1988, anava a dir 1888, fa 30 anys, quan va començar tot això. Fa 30 anys, al món encara hi havia la Guerra Freda, als Estats Units hi havia un senyor que es deia Ronald Reagan, acabava de ser nomenat com a president del Soviet Suprem un altre senyor que es deia Mikhail Gorbachev, hi havia encara el mur de Berlín, que hauria pocs mesos més tard. Fa 30 anys a Catalunya hi havia un personatge
que era en Jordi Pujol, a Felipe González, aquests ja no es queden tan lluny. Televisivament, el que dominava la televisió espanyola, perquè ja encara hi havia dos canals, TV3 o TV3 i TV2 i TV1, era l'1-2-3, els més joves no sabreu què és. A TV3 hi havia un senyor que es deia el senyor Bax, que duia un bigot i parlava del Filiprim. I m'atreviria a dir que el món era tan diferent que al cap d'any a Televisió Espanyola estava fet per uns que es deien Martes i 13 i aquí feien una broma que al cap d'any es feia a Palau de Plegamans perquè la capital de Catalunya era Palau de Plegamans. Fa 30 anys, musicalment, hi havia un grup que acabava de sortir, que despuntava, a veure si que em podeu ajudar aquí, un grup que tornava boja a la gent jove. Era el Justin Bieber de l'època. Eren els Hombres G. Yo soy el que pone de la mafia. Ah, us en recordeu. Yo soy el fío de la mía mamá. Yo soy un estroncho de meta. Y un fío de Troya. Això passava aquí. Al món hi havia un altre noi que acabava de sortir, que havia tret un disc, que havia trencat amb tot, que era negre, mig blanc, que era en Michael Jackson i que volia treure un disc que multipliqués per dos les vendes del Thriller. Aquell any acabava de sortir el Bat, amb un single que era espectacular. Smooth Criminal. El 1988 se celebraven les Olimpiades de Seúl. El 1988, Perico Delgado guanyava el Tour de França. I el 1988, un grup de visionaris va crear el Kraft. Jo no hi era. Després tindrem la sort que un dels protagonistes ens explicarà com va anar tot això. Però segur que va haver-hi un ingredient que va estar-hi molt present. Aquest primer ingredient que fa de la ciència una eina de descobriment, una eina de coneixença, una eina de transformació, és la curiositat. Una guspira que es va encendre fa 30 anys i que encara avui continua vigent. Una guspira que va fer que no només ens preguntéssim coses sobre el medi ambient, sinó que intentéssim que aquestes coses poguessin investigar i respondre des d'aquí. Per tant, fa 30 anys com ara, la curiositat mou el crear. Primer dels ingredients. El segon dels ingredients... Epa! Perfecte! Ens trasllada el nostre objecte d'estudi. Som curiosos, però treballem al voltant d'una disciplina que veu de moltes fonts. L'ecologia, la natura, el medi ambient. Hi trobarem biòlegs, hi trobarem ambientòlegs, hi trobarem químics, hi trobarem físics, hi trobarem geòlegs, hi trobarem geògrafs. Tots aquests coneixements s'uneixen al CREAF per trobar transversalitat i trobar respostes a preguntes. Per tant, el segon ingredient és un amor, una estima per la natura. I ho representem amb aquest segon experiment. En 3, en 2... El tercer ingredient el farem entre vosaltres, entre el públic. I és la feina d'equip. El CREAF és un gran equip i vosaltres sou els protagonistes. El primer... Epa, Biel, no pugeu més. El primer dels ingredients són les persones. Les persones s'uneixen en el CREAF. Aquí les tenim. I totes aquestes persones treballen amb un objectiu en comú que ens mou, que és el medi ambient, que tenim amb aquest segon ingredient i que dona lloc a un tercer experiment fins ara. Una reacció de química i luminescència, una reacció que ja ho veieu, mou una mica, Míriam. Veieu com es mou, perquè el que tenim és un líquid que brilla. Finalment, tot això dona un resultat, que és un gran arbre. El vostre logo és un gran arbre i és l'arbre del CREAF. Les arrels ben soterrades en el terra van encendre's aquí. Fa
30 anys. I encara avui... continuen enceses. No patiu, no patiu, no patiu. Per tant, fa 30 anys vam encendre la flama. I avui continuem amb aquest viatge que tot just acaba de començar. Però que fa 30 anys que ens regala, ja ho veieu, una mica de llum al voltant del món de la Colúmbia. Així que... avui estem de celebració. Fantàstic, no m'allargo més, perquè ara sí és el moment que comencem oficialment l'acte.